Ben trobats a Sintonits Europa. Més o menys, cada 15 anys, la Unió Europea dona un cop de puny al tauler canviant a favor seu les regles del joc. L'última vegada va ser amb la directiva anomenada Directiva Bolkestein. La directiva 2006/123/CE relativa als serveis en el mercat interior va suposar un abans i un després en la desregulació del mercat i va obligar a les administracions públiques a canviar profundament el seu model. Aquest nou model preconitzava una eliminació de controls a priori, llevat excepcions, per introduir les declaracions responsables o les comunicacions prèvies. 15 anys més tard, encara queden serveis per solucionar, com el dels arrendaments, que ja no són una figura jurídica autònoma, sinó un servei. I haurà de regular-se com a tal, cosa que implicarà jubilar la llei d'arrendaments urbans. I també una part del Codi Civil i encara també els codis civils autonòmics. Ho hem vist en un vídeo anterior. Ara ha tornat a passar amb la directiva UE 2019/1937 relativa a la protecció de les persones que informin sobre les infraccions del dret de la Unió. La anomenada directiva Whistleblowers o Aspertic, per ser Aspertic un dels seus promotors, ha arribat sense que ningú li hagi prestat atenció. No és només una directiva anticorrupció, és molt més àmplia. És una directiva de protecció dels interessos de la Unió a través de la protecció dels seus denunciants, independentment de la motivació que tinguin per denunciar. Però mirin quina puntada de peu al tauler suposa. Primer, és una directiva exteriorment important i excepcional. Doncs ens diu, ja només al començar, que la Unió Europea té la sobirania de la majoria de temes que regeixen avui la nostra vida i ens dona un procediment únic per tota Europa de control, d'acord amb una autoritat única, passant olímpicament de les normatives estatal i, per suposat, autonòmiques. No imposa ni permet la sectorialització estatal en l'àmbit de la directiva. Adeu a l'Agència Espanyola de Protecció de Dades, adeu a la Comissió Nacional dels Mercats i de la Competència, adeu a la Comissió Nacional del Mercat de Valors, a les agències antifrau, etc. Segon, és una directiva de nova generació, perquè, a diferència de la resta de directives i reglaments, articula i vertebra la legislació publicada europea, creant un mecanisme que alliberarà de molta conflictivitat als jutjats. Aquest mecanisme és l'obligatorietat de tenir una bústia de denúncies gestionada de manera independent de l'empresa o l'administració. És realment una nova jurisdicció. Tercer, és una directiva que no eximeix a ningú. Planteja la responsabilitat directa i personal dels jutges i magistrats, dels fiscals i dels advocats de l'Estat, però també les altres institucions polítiques i els partits polítics, els col·legis professionals, els mitjans de comunicació i també dels treballadors i funcionaris, de civils i de militars, des del nivell més baix al més alt. Qualsevol norma que els exoneri, ni que sigui constitucional, queda decaiguda. No hi ha aforats ni exclosos, ni inimputables en el dret de la Unió. Quarta, és una directiva que inclou el poder judicial, excloent únicament la fase deliberativa de les sentències. No la sentència, ni com s'ha practicat la prova, ni l'execució de la mateixa, ni com ha estat anomenat el jutge. I permet, a si mateix, que una denúncia contra un magistrat del Tribunal Suprem espanyol sigui tramitada i investigada per una autoritat alemanya i que una autoritat espanyola pugui investigar el president d'Irlanda, per exemple. Cinquè, és una directiva que permet la denúncia anònima
i inverteix la càrrega de la prova. És el denunciat, lògicament amb garanties, el que ha de provar que no és responsable dels fets que se l'imputen. I si el denunciant no es fia del canal, pot escollir-ne un altre, sense consideració, de nou, de fronteres. Sisena, és una directiva que crea un procediment alternatiu de conflictes i de simplificació administrativa, ja que els casos més usuals poden trobar cabuda i solució, i els menys usuals una fase probatòria prèvia i un mecanisme per redreçar conductes desviades. La directiva UE 2019/1937, relativa a la protecció de les persones que informen sobre infraccions del dret de la Unió, té un calat molt superior a les normes que venen redactant-se des de Brussel·les. Podríem dir que ja és la primera directiva post-Brexit, pensada per gestionar una nova realitat, que és la posada en marxa d'un corpus jurídic més cohesionat en aquesta nova Unió Europea. I en aquesta realitat no hi ha fronteres ni jurisdiccions. Som Europa. Si el vídeo el consideres interessant, s'agraeix que el subscriguis al canal i que activis la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda.